M'he traït en veure't. Sostenidors vermells de randes menudes premen els teus pits esvergonyits. Són ocells que vull amanyegar. Ulls clucs t'admiro, desconeguda. Torna els sospirs als meus dits. Torna el blau al meu sexe. Obre'm. Clos en la rutina. Presonera de la fidelitat signada. Em moro. Maduixes negres en els llençols.